saca con el pito. Esto no lo han hecho otros años. ¿Dónde la Gíralo un poquito, ya no una nosotros. Gracias. Hola, Amparo, qué alegría de verte. Has venido, has venido. Es una carrera andando porque la mayor han fet donat inici en la carrera. Esta carrera que fan els nostres majors per l'avinguda és un passeig realment, però és una forma de manifestar-se i fer-se presents en la societat de que els nostres majors són el pilar fonamental i no podem oblidar-nos d'ells perquè ells mai s'han oblidat de nosaltres.